Impressiona. Impressiona i molt, moltíssim. I si calleu un momentet, si tots callem, podrem escoltar la por que se sent en Gènova. La por que se sent en altres puestos, perquè anem a petar-ho! Anem a petar-ho! Jo era l'únic diputat de Compromís. Era un llanero solitari. Un llanero solitari que també venia per Alacant. I algú me va dir, el diputado de Alicante. Porque Alicante también era mía. Alicante era mía. Y por Alicante he trabajado 4 años. 4 años treballant, he fet més esmenes que els diputats del PSOE i del PP junts. Mireu, mireu, no aplaudiu tant, si no, no acabarem. I té que parlar Pablo i té que parlar Mònica. Estic molt agraït. Mireu, sempre parlem de les víctimes, però jo avui vull parlar dels herois xicotets, d'aquests petits héroes que ens ajuden en la vida. Esta setmana hi havia un petit héroe, Josep Lluís Escoda, un consejal de Compromís de Villar, un poble. Va parar el desnonament d'una dona de 86 anys. Són d'aquests herois dels que cal parlar. Perquè jo el que vull és que el Congrés s'òmpliga de xicotells herois, de bones persones, de persones que treballen per a les persones, i buidar el Congrés de lladres, de sinvergüences. Vull que el Congrés, el pròxim Congrés, aprove d'una vegada per totes la dació en pago. Ja està bé de tirar a les persones, ja està bé de que... Gràcies. Gràcies. Vull que aquest Congrés tombi la reforma laboral. Vull que aquest Congrés servisca per tombar la LOMCE. Vull que aquest Congrés servisca per acabar en el copago sanitari. Vull que aquest Congrés servisca perquè la gent tinga els mateixos drets, siga d'Alacant, siga d'on siga, de València, de Castelló, de Madrid, d'on siga. Quan jo era xicotet, estic acabant, senyor president, estic acabant. Quan jo era xicotet, ma mare i mon pare em diuen, tu per qui vas? Tu per qui vas? Pel papà o per la mamà? Jo sempre dia, quasi sempre, per la mamà. I ara és el moment de decidir, tu per qui vas? Tu per qui vas? Jo vaig per a aquests xicotets herois com Josep Lluís Escoda, Joan Lluís Escoda, que serveix, que ajuda a la gent. I per això vull complir el Parlament de xicotets herois. El dia 20, acaba, senyor president, el dia 20, un xicotiu gest, un gest molt xicotiu, una suma de xicotiu gestos pot escriure una pàgina èpica. Tots són protagonistes aquest dia. Per tant, el dia 8, el dia 20, com diuen a la meva terra, arreplegueu hasta les de terra. El dia 20 omplim les urnes de color taronja, de somriures taronja i de circus de color morat, del taronja de la terra, del sol, de les taronges, dels caquis i del morat de les dones. Visca Compromís, visca Podem, és el moment, anem a guanyar! Gràcies. Gràcies.